capellà prevere de la diòcesi de Lleida. Des de fa bastants anys soc de la comissió primer pro beatificació del Francisco Castelló Aleu. Una vegada beatificat, soc membre de la comissió pro canonització del beat Francisco Castelló i Aleu. Dic Francisco perquè les seves germanes, encara en viu una, la Maria, sempre li deien Francisco, encara que ara li diem Francesc. Un màrtir és aquell que ha mort per Crist. Al Francesc Castelló li van preguntar: ets cristià? Sí, soc cristià, i per això el van condemnar a mort. O sigui, un màrtir no és un que ha mort per una causa política, sinó un que ha mort per Crist. I això és, una vegada aprovat això, doncs ja els empara el declarar màrtir. Tots els estudis que es fan, la posició, els interrogatoris de tanta gent, és per provar que de veritat ha mort per la fe, ha mort per Crist. Doncs amb aquells màrtirs que no tenen un recolzament popular, els encomanem al Senyor, nosaltres els venerem. Fa pocs dies vam celebrar la festa dels màrtirs del segle XX a Espanya. Aquesta quantitat immensa de màrtirs, la majoria són desconeguts. Poden ser coneguts doncs, al seu lloc concret, al seu poble, i de vegades ja ni al seu poble, però han donat testimoni de Crist. Una de les coses que tenim del nostre beat Francesc Castelló és que cada vegada és conegut arreu del món, perquè rebem peticions d'estampes i de relíquies del Brasil, de Mèxic, de Filipines, d'Argentina, de molts llocs. I això és un signe, ens deia la postuladora, que això és un signe de santedat, que la fama de santedat es vagi estenent. Mireu, precisament és un signe de santedat del Castelló que un químic del Brasil el va conèixer a través de la nostra web. I nosaltres ens hem anat cartejant, enviant, i ell ha treballat moltíssim amb ocasió de la visita del papa a Brasil. Llavors es va moure molt i va demanar a la Conferència Episcopal del Brasil que nomenés al Francesc Castelló patró de tots els químics del món. I la Santa Seu ha donat l'ha declarat patró dels químics del Brasil. Però el Brasil és immens i té uns 200 bisbes, tota la Conferència Episcopal va recolzar aquesta petició d'aquest president del Col·legi de Químics del Brasil. I què suposa per nosaltres, per Lleida, doncs una gran alegria, que des de fora de casa aprecien el Francesc, el beat Francesc Castelló, potser més que nosaltres mateixos. Això demostra que als últims moments de la seva vida demostra un noi ple de maduresa humana i de maduresa cristiana, perquè escriu 3 cartes, una a la seva promesa, a la Mariona Pelegrí, una altra a les seves germanes i una altra al pare Galant, que era un jesuïta, company seu, i allí li posa aquest petit invent químic. Vol dir que en lloc de desesperar-se, com d'altres companys seus que ploraven, ell té la serenor suficient i la pau suficient per escriure aquestes 3 cartes.
i demostra, a més, que era una persona no solament madura cristianament, sinó una persona profundament aimant de la ciència, perquè escriu allí unes fórmules químiques i un petit invent. Això també ens demostra que la fe i la ciència no són pas dues coses contradictòries. Doncs surt de sa mare, de la seva mare. Es podria fer un estudi de la mare del Francesc Castelló. Una mare profundament cristiana, una mare que va tenir que passar moltes dificultats. Se'n van anar a Alacant perquè tenia treball el seu marit. Allí va néixer el Francesc, però al cap de pocs mesos va morir el pare del Francesc. I llavors van tornar cap a Lleida la mare amb els 3 fills petits, les germanes i el Francesc. Ella havia fet la carrera de mestra, va fer les oposicions i les va guanyar i va tenir que anar a un poblet de la Vall d'Aran, després a un poblet de la província de Tarragona i després a Juneda. I a Juneda és on va morir, quan el Francesc Castelló tenia 16 anys. I als 16 anys ell va agafar a les seves 2 germanes i els va dir: no tenim mare a la terra, però en tenim una al cel. La Mare de Déu serà des d'ara la nostra mare. Per tant, veieu com el Francesc dona la vida pel Senyor com una culminació d'un procés de tota la vida. Però això, un noi de 22 anys, o sigui que als 22 anys la seva maduresa cristiana va arribar, podríem dir, al cim. Precisament aquests últims mesos hi ha hagut aquest sínode sobre la família i penso que el Francesc Castelló ens dona un testimoni de com ell somiava tenir una família, perquè no el van matar abans de casar-se. I us invito a tots a que llegeixin la carta que una vegada condemnat a mort va escriure a la seva promesa, a la Mariona, i allí ell conta com hauria sigut la seva vida, com l'hauria estimat, com hauria cuidat els seus fills. Penso que en poques paraules allí expressa la visió que el Francesc Castelló tenia de la família. Doncs Francesc Castelló estimava la terra, estimava a Lleida, estimava aquests pobles per on ell va estar, se sentia català i com bon català també se sentia lleidatà i se sentia universal, però ell així especialment es va fer de la Federació de Joves Cristians, com sabeu, i com que era un noi molt espiritual, el van fer de seguida responsable de la branca d'espiritualitat de la Federació de Joves Cristians. O sigui que per ell el gran personatge era Jesús. Ell estimava a Catalunya, estimava els pobres, estimava el Senyor, perquè trobem com a Barcelona i a Lleida feia catequesi i com a Barcelona i a Lleida també cuidava als més pobres, anava als barris on hi havia els més pobres. Quan el Francesc Castelló feia la mili a la caserna, que és la Seu Vella, perquè la Seu Vella era la caserna, allí va ser valent i un militar, no sé quina graduació tenia, potser era un capità, va dir una blasfèmia i el Francesc Castelló humilment el va corregir i va dir que
perquè ho feia i ho deia. I aquest militar no el va poder oblidar, i quan el van posar a la presó, a baix la presó estava dintre de la ciutat, i el van judicar a la Paeria, l'actual Ajuntament, i llavors estava de jutge precisament aquest militar, aquest milicià, i li va preguntar: ets cristià? I ell va contestar: sí, soc cristià, i si per ser cristià doncs he de morir, doncs moriré les vegades que faci falta, més o menys, això diu, i llavors el van condemnar a mort. La Comissió Pro Beatificació ha sigut des del començament un grup de laics molt bons cristians. Alguns el van conèixer al francès, aquests ja han mort perquè ja fa molts anys. Després hi han entrat a formar part d'altres historiadors i d'altres persones bones cristianes. Va començar el mossèn, era el doctor Espasa, un canonge de la catedral. Quan va morir el doctor Espasa, llavors no van dir un servidor. I quina missió és? Doncs anar creant clima, caliu entre el poble, anar repartint vides, estampes, i quan va arribar el moment de la beatificació, doncs nosaltres vam estar molt contents perquè vam trobar moltes dificultats, perquè no tots els ambients són favorables a aquests màrtirs. Tot això de la memòria històrica, segons quines històries, que també és història i memòria històrica, la dels màrtirs, segons a quins grups, i no està gaire ben vist. Per tant, nosaltres hem passat per tota mena de moments, i per això un servidor, quan van beatificar a la plaça de Sant Pere el nostre beat, i va pronunciar les paraules del papa Sant Joan Pau II, vaig plorar de goig, de pensar: hem passat per moments de dificultats, de problemes, d'incomprensions. Mira, i ara ja el tenim beat, per tant, ja la nostra tasca s'ha acabat. I ara, doncs, continuem treballant perquè sigui sant. Un màrtir, per arribar a ser sant, ha de fer algun miracle. I els miracles que ha de fer són miracles d'aquells que es pugui demostrar que allò ha sigut una cosa extraordinària. Normalment ha de ser la curació d'alguna malaltia incurable.